una divertida comèdia valenciana que explica les peripècies de Colau, un aficionat a les dones i al món dels blogs, que converteix una mentida en una autèntica comèdia d'embolics. Aquesta obra teatral també representa un homenatge al valencià, i molt especialment a la parla popular que se sol emprar en aquests sainets plens d'humor. Aquesta obra està representada per Ramon Micó, amb el paper de Colau, Lucía Martí com a Tomasa, Toni Montpó és Batiste i Juan Cebrián Picaporte. Rema Montpó representa Benita, la parella de jóvens, Pepet i Vicenteta, tenen el paper Jorge Cebrián i Loreto Marín. La criada, Mari Micó, que representa a Marieta, i finalment José Crespo amb el paper de Genio Fuerte. Tots aquests actors tenen diferents papers, però sols un objectiu, i és passar una bona estona divertida amb tots nosaltres. Finalment, donar les gràcies a Maite Ferrando, ja que dia a dia ha estat ajudant a que l'obra isca d'allò més bé, tant com en aquest sainet com en el de l'altra capitania de Nelo Bacora. I esperem que hi hagi moltes més obres durant molts anys. I no s'oblidem d'Amparo Samper, que encara que no es veig dalt de l'escenari, també fa feina com a apuntadora. I per últim, però no menys important, a tota la gent que està darrere procurant que tot isca com toca. Esperem que us agrade i que passeu una estona rodejada dels vostres i, com no, de nosaltres. I demanar que tingueu en compte el sacrifici que han fet totes aquestes persones durant mesos i que, a pesar que no són actors professionals, fan un treball extraordinari. Us preguem que apagueu els telèfons mòbils. Ale, a gaudir del sainet. Marieta, desperta el picador! Ai, vaig, avui no parem en pobreta. Senyor Picaporte, que són les 3! Este tío no desperta ni un cartucho de dinamita. Picaporte, que li se farà tard! ¡Ladrón! ¡Qué gusto me has dado! ¡Maldita sea tu sangre, perra! Así te vuelvo horchata y te arreglo los perros en un bajo. Pero, hombre, no em va dir que un despertarà. ¡Sí, señora! ¡Pero ahora para volverme de lo privado! Ui, anem a veure. Estos tipos tots els nans nos porten de cap. I gràcies que un any només tenim a este. Bueno, a ell i a la seva borratxera. Que en 3 dies que fa que està així encara ni l'ha soltat. I és que després encara critiquen al senyor alcalde, que si es combatís. I este tío, que segons el que m'han dit, cada volta que té que anar a picar, té que anar la policia per ell de la por que té, com t'imaginar. Bueno, anem a l'obligació. La. El meu ideal són els toreros. Tu series capaç de ser torero per mi? Pero tú serías capaz de todo, menos de que empiece la pavona. Entiendes una verdad, de 6 lliures ne maté un, i no va tirar-te perquè quan... Perquè te s'endugueren el municipal de la Sigó. No, senyor! Perquè m'agarra i entraré 6 metres de versa. ¡Horror! ¿Y con te curaren? Pues, en un tros de solo
y unes guantes taches de sabater. Este no fa directe. Que te conte Batiste de Morasañes de torero. Eh? Ho dius tu? Que no te'n recordes del meu any d'aficionat? Jo sí, el que no se'n recorda és tu. Però no tenies mala por. En tots els pobles no podràs mal quan ves el vol. Això no és veritat. El que passa és que et removia la consciència de saber que anava a martiritzar uns animals que ningú mal va fer. És que tu tens molt bon sentiment. No tindria ningú inconvenient matar a aquests bous que va torejar Belmonte Caderito. Home, clar, pues no eres tu poc en un treball en Perú. Però si una volta van anar a torejar a l'Oideria, a la plaça de la Rima, i del susto que tenies en un poc anar de la bona del xirigote. Això no era por, tu! És que allí s'està superfresquent. I tenen una casalla que està mel! Ai, jo ja sé que tu eres molt àgil. Tu ets una rexicana. I tu un salamero. No sigues xiqueta. Ai, Colau, el meu. Per què no em parles d'Excina? Torna'm a dir-me xiqueta. Esta romàntica ranxa és un incendi. Això és més calent que el fem de por. Chiqueta no, chiquiriqueta. I tu no saps que no vull que altra persona més que tu? La Maria Riberenca. Ai, com m'enganyen. En ixes paraules de roc, així no té dominar aquesta pamplonesa, gitano de nosaltres. A la meva edat i que tinga que aguantar d'este modo la canela. Si tu me deixes de pesar, Ojalá forara, rastamigo. I tu me tens mort en ese cos de diosa que tens. pues tú eres l'únic dels 34 i no. Bingo! Que he volgut de veres. Veritat, el teu cor ha sigut una casa de huéspedes. No tant, Colau, només una pensió, però des d'aquí, fuera guapo, senyor, des del Perú. I tu, del meu, de la Valentinta. Ahí sí que pujaràs. Dispense, don Batiste, que l'amor no puede estar amagado. I la vergonya tampoc. Què vas dir que dispenses? I ara felicitats. No ho preocupes. Batiste és un bon amic i ho fa veure tot. Tot? Oh, no, com que ruboritza? No, no, si per mi no es priven de res. Jo sóc un bon amic. Ai, ai, Colau, no mires així. No mires així, que m'encens. Mira, me'n vaig pagar dins perquè si no faré una barbaritat. Jo pense que a la dona esta la vista la puta. És fàcil. Una conquisteta meva. Esta té més nomenar que les roques del Corpus. Benita la no me toque. ¿Quién? A no me toques. La tocat 34. És que m'està quedant ja, no la tocat 34. No, jo per el nom no, jo de mono, Ja s'ha vist. A on? En el port de Barcelona. Vas allà. Sí, descarregant un barco de mariner. Espera. Jo no sé si va del Home, perquè que almenys fora una conquisteta que valiera la pena, però s'ha reportat. Escolta, tu no vas escriure dient que guai no venia del pou? Però vas conèixer Benita i ella tenia de 6 de 20 de Castell Borrepó. Ja existeix. Supong que la teua dona d'això no sabrà res. Pues no va costar gaire convèncer-la. Tu que matar? Hasta l'oncle de Carqueixet. I tu has sigut capaç de matar Era tu. jo? Ella que t'explique. I tu què dic? Que mon tio Ruperto havia mort del poble. Furia del terro. Jo no ho podia faltar. Pues no estàs tu com espavilat. Ja, espera que la dona i la xiqueta se volen vindre.
I és de fet entendre que acá d'enterros cora seria. Tira boles de divertir-se, que la vida són 2 dies. Nada, I que solte de la teva dona sí que el divertiràs. Però de veres, que m'imagini que té. Menudes brometes gastar. Gastava, que ara la tinc ficadeta en el cul. Una coseta. Esperi quan la veges, no li diré res. Perquè quan s'enteren, em fica morat a trompaes. Però no la tenen el puny. Però és que a on te li s'olvida. I em fica en el cul. Mira, una carícia de la mossa presa la bodona. De què? Tenia, diu. Ahí se li tires un morter del 42 al costat i es pensa que és un misto de traca. Tenia, diu. Jo me'n vaig a la plaça. Mira, t'acompanya i de paso compres les entrades. Com són els pocs? Tercers, però bonico. Torejant, Belmonte i Caberito, ratolín segur. Home, en este temps no n'hi ha gana orant. Lo que no n'hi ha és vergonya torear. Jo que tampoc. No, jo me'n vaig. Espera que guardis el botet de vins que me l'explica. Home, no, ja les deia que no les tocarà. Un. Home. Anem, que mos falta. Pero cuidado, que no fue desgraciado, hombre. Pero Dios mío, qué mal te hizo yo para que todos los días me castigue haciendo que cojas esta merluza. ¡Oh, Pianín! ¡Ole con ole! ¡Que mañana no hay cole! Dos botellitas. Esto es el mejor desayuno y el más nutritivo. A ver. Me bebo un sorbito y me siento tan bravo que estoy campeón. A mi lado es un niño de pecho. Vamos a brindar. Este por mi abuela. ¡Qué calor! Está buena. Este, por mi abuelo. Este por mi tío Manzanillo, claro que sí. Con falta. Y este
pineta. Així ton pare s'entera que mentre ell està desoterrat, nosaltres hem vingut a Castelló a divertir-se. Calle, mare, com ho ha de saber? No tinga por. Mare, ves, no t'imagines que no l'has auditoritzat bé? No, clar que no, però ell desoterrat i nosaltres dejarà anar. El món és així. Mentre uns sofrixen, altres divertixen. Mira, vaig pa Cádiz a deixar esta cistella que pesa massa. Jo en una correguda vaig a comprar les entrades. Que té, tornaràs pronter. Mira que la villera bonica. Refotre. Ja està curant-se tangres. Em farà la desmetjar. Xiquets, ara seguiré de llisca. Vale. Redell, ¿y qué le pasa de sogro que me ha tocado? 3 horas de tren asentado al mitad del todo. Y ni siquiera te puedo pegar ni un pesigué. Ahora, lo que es el viaje de novios, ni te ocurrisca con cuidarla, ¿eh? Ese viatge el farem a Soler. Vete y procurar hasta el acta, el revisor abriga la pastilla. Ai, calla, que estic roto. ¿Sabes para la rabiar de enveja? Con veja en que educa la plaza, a la chica més sandonguera que me l'exportarà. Exacte. Deixa'm que ve d'això ja que no sé. Deixa'm que mire això dos museus que tens. Deixa'm que... Deixa'm, que puges. Ai, Mami, xiga, dona'm un beig, un només. Que proves obrir durant tot el no, viatge. que per favor és un Madrid, xiga! Menuda pesa el tío. Casi m'ha fet pegar un rap. I per què està l'escala tan fosca? Serà un lladre? No ho dic jo. Si és que per detectiu no tindria pres. Ja se n'han portat les botelles. La mare que els ha... Uau. Igual ha sigut Benita que se l'ha pres. Benita. Si s'entera la meva dona d'esta caneta que estic tirant a la gent, me les arranca totes, però segur. Me vaig a veure si Benita està preparada. Benita, Mónica, què estàs? Res. ¡Arre, caballo! ¡Arre, quieto! ¡Quieto, hostia! ¡Quietos! ¡Mozo! ¡Mozo! Coge la rienda que tengo porque me fractura el cráneo de la cabeza y la espina dorsal del porrazo. Déjalo. Yo me desmonto. No sé si me han mareado el caballo o ha sido la niña de los cojones. No sé si da vuelta a la habitación o fui yo capaz de emborracharme yo. Ni tanto así. Vámonos, Zopenco. Ven aquí. Tú a la cuadra y yo a dormir. En mi sino, que todos los días que corría tenga que marearme. ¡Arre, tormenta! Que me parece que tú y yo vamos a picar, pero van a hacer oliva. ¡Arre! ¡Arre! ¡Arre, tormenta! Ja tinc les entrades i de preferència de sombra que són. Quina alegria vaig anar-li a la Mona Grades. Un cap en la caramassa, la calavera de mola. Perquè si digueres que és una xiqueta de 18 o 20 anys, pues comprenc que tira una careta a l'aigua. Però en esta xusquera,
Este Colau meu és més bo que el pa. Quan se n'anava, es despedia de vosaltres. En una pena, ningú pare de bo com no n'hi ha dos. Van desaguats com ell. Se n'anava quasi que plorant, perquè vos deixava. Ja veu, tot ahir tan prop que ha anat. I tan prop, com està? Senyor Batiste, esperi que quan el veja no li diga que m'ho ha trobat així. No, enseguida, corre. No. Aquí no m'agrada. Bueno, va. Anem cap a la plaça que ja està tard. Vagin, que quan tantes vagin et arribaran. Van els tres vols? No van els xicles soles, com es calden ja les punts de mà. I jo no vull canar, perquè no m'agrada. Això són manies seues. A més, que ja ha comprat la seva entrada. Com entra vostè, senyor Batiste. Ara és mentira que vostè, neta del Garrufo, rebesneta de Nyespla, nora de Juanito el Corno, no vaya a veure torjar al Belmonte i Calvi. Que estos que toregen, millor que aquells o què? Que li dic jo que no vaig. Mira, passa lo que vulga, però són les 3:30 i la correguda comença a les 4. Així que anem anant. Menudo susto li vaig a donar a Colau quan s'entere que la dona de la filla està així. És mort! Anem, va. Mare, però vostè no l'acompanyat a la porta de la plaça? Ja, això podíem fer. No, filla, no. Com a molt us acompanyaré hasta baix, però el pujar, mira, m'assente ahí i vos espere hasta que torneu d'escó. Ja falta, perquè Colau no puga fer a fugir. I jo aquí hasta després. Ale, a les 5. Vaya, Rapol, vaya, Rapol, vaya, Rapol. Hombre, no vaig a manejar la perdiu. Jo no tinc canal. I jo d'ací no m'ha de manejar, que així estarem a saber. Aquí murió Colau i la pajar que m'ha dit també. A ver, Batiste, ¿qué le hacemos a usted? ¿Puedo contar una amiga, qué? Al seguida pujaré jo. I què passa? Quina tonteria de tronar se li ve damunt de Colau. En la porta li té la seva dona. Quan li diga que Tomàs i la xica estan així, li agarren atac cerebral. Batiste, estragos amargs hi ha que fer-los passar. Però en diplomacia. Pa estos asuntes en pintes sols. Hi ha que dir-li a la víctima el que passa i no tenen més el bé. Colau! Colau, y enseguida. Los chulos son los que viven, pero tienen mal remate. Mira, Batiste. Pues sí que tindrà mal remat, sí. ¿Qué pasa? No, a mi no em passa res, però tu... ¿Pero por qué más tiras? Diplomàcia. Prepara. Està el teu cor preparat per recibir una mala notícia? Batiste, no gastes bromes. Bromes? Ara va la meva diplomàcia. Pensa en lo més mal que el puga passar. ¿Lo més mal? Que se vinga la sogra no viure a casa. Home, no! Tu no la coneixes. Això no és grave. És grave encara? Ah, Mira, que se vinga la sogra i el sobre. I si sempre pot ser el gallo del corral. ara va la meva diplomàcia. Agarra, que cauràs. Que no, ai, Batista, Però que no. cauràs. M'estàs ficant ja del nervi. Vols rebentar ja d'una? No res. Diplomàcia. Que la teva dona està així. La meva dona? Sí, així. Estava jo així tot tranquil·let i ha vingut ella, ha vingut la teva filla, ha vingut la teva filla, que volien el Pol, que ella no volia el Pol. Jo li dic, vaya-se'n al Pol, que no vull el Pol, que no vull el Pol, que no vull el Pol. Jo li dic, que no vull el Pol, que no vull el Pol. Ai, mare! Què t'ha dit? Agarra que cauràs i tu no. No,
I això que l'acabes de dir li dius tu, mala notícia? A veure, tu dir, el pare i l'enterro. Però si m'has matat! Vol queixar? I ell te va dir en diplomàcia. De què no tracta de dir? Com ho t'has salvat? Que no està, que això no ho dic. Supo más vera. No? Però... tu l'has vist així? Esta mateixa habitació fa un moment. En esos cuartos tenen el puesto. Ella, la teva filla i el novio. He pensado que con enveja y se han desfat, pero me fa trompar lo que no digan. Però la porta no pot ser, perquè s'ha de tenir el xip. Però que si vols tirar-te pel balcó... Eso es. Ahora tiré de un segon piso y a los 2 segundos, ¡pam! Me quede para que pegue. Vaya Miguel. Ya está. Juan, ¿se va a tener poco? No, va! Pasa res. Juan, ¿el que en el cuarto? No, fica! Que davant de mi i era dit que era estar allà sentat. Pensa algo, Juan. Perquè com puja ja t'ho dic, i se m'agarra i em desfà, però segur, i segur. Pensa algo. Ja està. No sabia que era la dime. És pinta de picador. I com jo soc el parranda... Però tu m'has vist a mi tipo de picador? O piques tu o el pica la teva dona. Anem anant, la teva dona està a caure. El que està per caure sóc jo. Mira, tu agarres el faig, el poses, i quan t'apleguem baix, te lleves. La qüestió és que la fiera que no el coneix així dalt. Saps què dic? Que anem i a veure com acabes de fer amb això. Ara jo de picador.
Un cotxe bo, aquell que el màster bici s'entrega. Crega, només vull que el meu Colau tinguera una PDI aixina. Me'l menjava. Que me'l menjava. Pegant els gossos que fan aturar. Que jo tinc coses que fer. Ale, vaja, vostè és molt dueño. Mira, no vull ni veure, perquè sense importar-me res, li diria un animalat. En fi, vaig a fer-me un refresquet, que de bo de tot això m'entren unes acalorets de pont. Pase per ací. Espere. No sé cómo que una tropa es llisca recolando. Que salga inmediatamente ese picador borracho. Ara cridaria al Batista. Batista! Està con vostè! Estos picadores son todos unos sinvergüenzas. Y este picaporte, según tengo entendido, que allá donde tiene que picar, de miedo que tiene, no sale de la fonda hasta que la Guardia Civil va por él y lo lleva a rastras hasta la plaza. Pues lo que es conmigo no se juega. Por más excusas que me dé, o pica o a la cárcel. Que por algo soy el inspector Genio Fuerte. ¿Es usted el monosabio del picador? Servidor. ¿Cómo? ¿Qué voy? ¿Tú no vienes de rifa? Mire, dígale que salga. Soy el inspector y vengo de parte de la empresa. Y compromiso. Batiste, está abriga moda, ¿no? ¿Es usted el picador? ¿Picaporte? Sí, señor. Matecito. Pues sí, hombre. De parte de la empresa, que se venga conmigo a la plaza. Soy el inspector. No, señor inspector. Es que este picador... ¡Todo miedo! ¡Todo miedo! Tengo entendido que siempre tienen que llevarlo a rastras a la plaza. Con que venga arreando a la plaza. Este tío me ha de hacer también la combinación de llevarte tras llevar. Hola, por eso me chiste. Venga, pronto que son ya las 4. Señor inspector, si es que yo ningún canguelo, ¿qué no puede? Canguelo, canguelo. ¿Qué es eso de canguelo? Porque te importa, yo no estoy a decir. Madre mía. Total. Ya cuando llevas que pegamos, total. Pues mire, o se vienen conmigo a la plaza o se vienen conmigo a la cárcel. Usted decide. Este tío me sale que el vinagre. Vaya bailando. No quedaría así resaque la pared de un salve, el salve de nuestro país. Mire, que no tenga que volver a subir, ¿eh? Que no tenga que volver a subir. ¡Y yo quiero una cama! ¡Coyadre! Ahora que no te va a confundir el pica Orice. ¿Hay un que va? Y venía a tirar un guapo que fa creure que dice que tú no eres tú. La culpa es teva. ¿Por qué te estás picado? Colau, què t'has fet l'ànimo? Veges quin remei queda. Però si jo sols t'havia dit que volia que fos picador de broma. Me parece que va a ser de veres. El Colau està de punt. A punt de congregar. Ai, quan me vols? Per mi vas a picar. Per tu? Per la meva lleona. I si te matero? Tu, no xilles! Pues sí que no un dolor de gusto el bo. En quina malado, senyor, m'és avorrit a mi vindre a Castelló. Vinga, Colau. Que sol falta un mico. I pagar-me la referia. Si no, No tingues por. Vigilant el bulto. el bulto me'n farà mi el mau. Quan m'agarre mitja canya. El bulto.
en 6 carabaos. Pero ahora se ha pegado el sol y entre tus cuernos quién es mi cadet. Y pa' mí. Vols que posi un gotet de conyac en un gotet d'aigua? Mira, millor serà un gotet de conyac en un gotet de agua. Que no veràs. No, no. ¿Dónde está el sinvergüenza de este cabrón? ¡Míralo! ¡Borracho como siempre! El tío faltaba. ¡Qué susto va a tener! ¿Se ha roto sin burlarse de mí o qué? Arreando inmediatamente a la plaza pica. ¡Vámonos! Anem, que per mi ha de passar. ¡Hombre! No será posible. Mira, sí, ¡Ah, sí! Sería una borrachera, seguro. eso creo. ¡Arreando la plaza picar! ¿Alguna víctima? Ya lo creo. Este picador es un sinvergüenza. Sí, Mire, bien veo. ¿sabe lo que le digo? Que voy con él. Porque picar no sé si picará, pero picao va. Pues qué gracia. Pues no té mala por. Mare meua, i el bou, en quan el pille, el mata. Vaya que el mata. Menut tipo. Està cagat, cagat. Bueno, mira, anem més pecadits. No conec a la dona, però veig el mateix, pam dalt i pam baix,
toros de València. Els toreros estan a punt per fer el passeig. Ara Colau i el pon en fila. I em diu al taire així al redor: ai, que me s'ha remogut la panxa, de per així no n'hi haurà un. Li tape la boca i al mateix també tape el nas. Agarrant-se la panxa i pegant boig el pell. Sona el clarí. Ix el bou. S'agarra el trall del cavall, prepara la pulla i pam! Pullasso! En l'arena. Mare el bou i allà va colar regolant per terra. I un del públic diu: burro! Que salsa! Encara que l'havien insultat i encara li diu: oh, botellata! I el públic comença a xillar, comença a insultar i quan més li diuen més botellar li pegava i pim-pam, i botellar, li faltava cap a tanta botella! I en el pim-pam-pum l'han fet. Però a veure ara jo compro de la banya per dir-li que estan corriendo. I ahí la meua diplomacia. Tomasa! Tomasa, isca! Ui, querida, ¿es usted? ¿Le iba a dar algo? No, a mi res. No. ¿Y qué le pasa? És que jo volia dir-li... ¿Qué voy a decirme? Ya va. Jo... Dígame. Jo ¿Qué? li ho diré. Que el seu marit està així! ¿El meu marit? ¿Así en Castelló? Mire, ¡Uy! resulta que Colau xerrava a l'enterro de son tio, al de Carqueixent. Sí. Però s'ha equivocat de temps. I n'ha agarrat uno que l'ha portat així a Castelló. ¡Ay, el bandido Roín! ¿Cómo m'ha enganyat? ¿Y on està? Digue'm on està, que el deixa inútil! Mire. Resulta que Colau va pegar les seves. S'ha trobat en un ramigatxo. S'ha emborrat a gastar-se bromes. Colau. En lo serio que ha sigut tota la vida. Era dir, esta prat, si en dixen, jo piqui. I li han pres la paraula I ha picat. a l'arena, però ha picat. ¡Ay, el bandido Roín! ¿Com s'ha burlat de mi? ¿Y on està? Digue'm on està. En la enfermeria. ¿En la enfermería? ¿Pero que el bou li ha fet algo? No, no me l'ha fet. El bou m'ha desfet. ¡Ai, en sèrio està?
Joseta, jo crec que ta mare està molt loca. Tu sempre tens ganes de xuga. Això hi ha algú que ja ha volgut fer creure que mon pare està així, perquè si no... I escolteu-me, això com és que avui cita els frontes dels bous? Que ja s'han acabat? No, mare, serà una cita al segon bou de la xuga que n'hi havia. Hauria d'haver vingut en el que s'ho han passat en el picador i se borratxo. Que ha pegat un bat que només no havia trencat una cama. Una cama? Pues mira, menos faena para mí. Que ha pegat una botella en tot el cap que ha quitat de petites a tot el públic. Amunt de A veure. mi m'agrada llàstima, però això també veig que se n'anaren. Llàstima. El tant que s'ha de representar que sí que vol borratxo. Si se sabe gracia, lo de... ¡Ay! ¿Sabeu qui era? Ixe picador borratxo? Qui? Qui? Tu! El sinvergüenza de ton pare! Calle, dona, si el senyor Colau no pica més que solo. Però, ton pare, com ha sigut? Com ha sigut? Ara mateix he vingut a vista i me ho ha contat tot. Ai, mon pare, que no mort. Ai, que no mort, diu. Ja em va procurar, ja em va procurar que l'haig mort el bou. Perquè quan no l'haig mort, va divertir-se. A bofetades me l'he carregat jo. Molt homes. Molt marit. Esta sí. I tant que